I hola, bon dia. Ens dic que està boig. O sigui, comencem a veure quin és el seu pla. A través d'en Nicolo estan posant líquid espinal d'en Zic, vale? A dintre de gent, vale? Perquè quan en Zic els cridi es converteixin en titans. Que és el que va fer en Zic amb el poble d'Anconi, però ho van fer amb gas. Ara ho fan a través del vi aquell d'en Nicolo, que m'ha decepcionat bastant, aquest home. Pensava que seria bona gent, però... I el pitjor de tot és que això l'Eren ja ho sap i està d'acord, perquè quan la Hanch li explica en Floc ja ho sap. Clar, no sé si estic a l'equip de l'Eren, jo. Ara vol parlar amb l'Armin i la Mikasa, ja amb què els hi diu. I el senyor, el pare de la Sasha, uah, jo ja el veia amb el ganivet a punt de llonsis i no, és un bon home. És un home de principis. Molt bé, molt bé. Però després, que no t'ho esperes gens, surt la Kaia amb el ganivet, nano, que si no l'atura la Mikasa, la Gavi està morta. I en Levi fa una reflexió molt interessant, que és quanta gent hem sacrificat per salvar l'Eren perquè crèiem que podia ser com el nostre heroi, no? I al final que et faci això, tio, molt trist, molt trist. Cagum d'ena, ara s'ha posat a ploure. Però també sóc conscient que a vegades la decisió correcta no és la més agradable. Potser es podria arribar a entendre, però tot i així ho veig molt lleig el que estan fent. I una cosa, per què li va sangrant la mà així perquè sí? O sigui, suposo que ho veu, no?, que li està sangrant. Què és, per convertir-se en tità així ben ràpid? No ho sé, però em posa nerviós. Posa la mà allà sobre la taula i està atacant tot de sang. No, Eren, sisplau. Bueno, prou per avui perquè estic acabant ben xop, Ens veiem al següent episodi. Vagi bé.